jo no puc començar a fer una activitat d'alta energia o d'alt requeriment si el meu cos no està preparat. No està preparat és si jo he dinat a l'escola a la 1, 1:30, que normalment són les hores que dinen la gent, màxim 2, i l'entrenament és a les 6, 6:30, si jo no he berenat res o no he fet un aport del que sigui, fruit sec, una barreta de cereals, una peça de fruita, fins i tot hi ha gent que li agrada un iogurt que li senta bé, perfecte, cap problema, però has d'introduir alguna cosa. Per què? Perquè passarem de 0 a 100 amb molta velocitat i hi haurà un moment que el nostre cos no podrà donar. Si nosaltres els dipòsits no els tenim preparats, és quan venen faltes d'atenció, pèrdues d'estabilitat, laxitud diferent per falta d'hidratació, dels lligaments, una sèrie de coses, no? Falta d'activació muscular. Tot això és el que després produeix la lesió i això es pot prevenir.